pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Francisco Martínez, nou president de la Federació de Falles de Gandia. Augmenten les denúncies per agressions als professionals sanitaris. La Federació de Falles de Gandia té nou president. Francisco Martínez, de la Falla Beniopa, va rebre ahir el suport de 14 de les 23 comissions falleres de Gandia, mentre que el seu contrincant, Juan Martí, de la Falla Plaça Prado, va guanyar en 9 falles. D'aquesta manera serà Martínez qui ocupa el lloc de Delmo Gadea. En concret, Martínez va rebre el suport de les comissions del Jardinet, Sant Josep Raval, Alquerieta i Museu Faller, Serpis, Benirredrà, Carrer Major i Passeig, Beniopa, Passeig Lluís Belda, Avinguda República Argentina, Marquès de Campo, Perú, Sagrada Família Corea, Parc Alqueria Nova, Vila Nova i Escola Pia. En moltes comissions, la diferència entre un i altre candidat ha sigut d'escassos vots, un cas singular, el de la Falla Vila Nova, en el qual Juan Martí aconseguia 136 vots i Francisco Martínez només un mes, 137, i en altres casos la diferència és abismal. En l'Escola Pia només una persona votava a Juan Martí, front 30 a Francisco, i en el Prado a l'inrevés. 136 persones votaven a Juan Martí i només una a Francisco. A més, si el recompte haguera sigut universal i no ponderat un vot per falla, com estava acordat, el guanyador hauria sigut Juan Martí amb 1.167 vots i no Francisco, que aconseguia 1.126 vots. Per cert, que acudien a votar un total de 2.305 persones, la qual cosa equival al 70% del cens. Francisco Martínez s'ha pronunciat avui per a Teresa Ford i ha fet referència a la falta de germanor en les falles de Gandia. Que la paraula i l'acte de germanor torna a ser real en el món faller. No és real. Que torna a ser real i que tot el món es vulguem per igual, sense distincions elitistes de ningun tipus. La gran notícia política del cap de setmana, sens dubte, ha estat la proclamació de l'exalcaldessa de Gandia, Diana Morán, com a nova secretària general de Socialistes Valencians. Notícia que, a més, ha portat una altra derivada per als socialistes de Gandia. I és que, com avançava la cadena SER divendres passat, el també socialista gandià, Vicent Mascarell, és ja el nou secretari d'organització del PSPB, càrrec de gran importància i clau en el funcionament intern del partit. Una fita històrica per als socialistes de Gandia, que mai abans havien reunit tant de poder orgànic. Mascarell anunciava en exclusiva a Ràdio Gandia SER que, tret que l'alcalde Prieto diga el contrari, ell continuarà com a regidor en les mateixes delegacions que en l'actualitat, al front de l'urbanisme de Gandia. Vull avançar que vaig a continuar sent regidor de la ciutat de Gandia. És bueno, que és necessari que continuï en aquesta tasca de la mateixa manera que en la Diputació. I, òbviament, els canvis que se puguen arbitrar sempre està en les competències, la responsabilitat i el bon criteri de l'alcalde. Ens centrem en la Setmana Santa, però vista des del punt d'atractiu turístic i element capaç d'atraure gent per a pernoctar als hotels. Sense ser un mal resultat, enguany es preveu a la comarca una ocupació hotelera que només rondarà el 80%. El president de l'Associació Hotelera de la Safor, Luis Rodríguez de Rivera, planteja que el caràcter primerenc d'esta Setmana Santa, encara en ple mes de març, no ha ajudat al fet que les instal·lacions hoteleres puguen aconseguir el ple tècnic i que en altres edicions s'hi ha estat possible. D'altra banda, de Rivera reclama una planificació a llarg termini per a donar vida a la platja de Gandia i captar així visitants abans de la temporada estival. En el cas dels campis de Gandia, les previsions estimen xifres més altes que els hotels. Parlem fins i tot del 100% d'ocupació. Augmenten les denúncies per agressions als professionals sanitaris també a l'àrea de salut de Gandia.
Pedro Royam, gerent de l'Hospital Francesc de Borjot, detalla que es tracta d'agressions tant físiques com verbals. Segons concreta, aquestes últimes són les més comunes i tenen major afecció en les dones. El principal agressor és el pacient, però també hi ha casos en què són els familiars o acompanyants. Es tracta sobretot de situacions que es produeixen en un context de crispació, ansietat o fins i tot embriaguesa. Tot això en àrees com urgències o atenció sanitària dirigides al personal administratiu. Per això, assenyala Royan, els professionals sanitaris moltes vegades no denuncien, però és important que seguisquen el protocol d'actuació i visibilitzen esta problemàtica que en la Comunitat Valenciana registrava en 2022 975 denúncies i l'any passat ascendia a 1.192. Des del 17 de desembre que el club de futbol Gandia no guanyava al Guillermo Laue. 1-0 contra el Villarreal i triomf a més agònic perquè el gol de la victòria arribava en el minut 92 de partit. Àlex García enviava al fons de la xarxa un llançament de falta indirecte i portava la bogeria a l'estadi. Amb este triomf i amb la derrota ahir del Levante a Ontinyent, el conjunt blanc i blau es col·loca en sisena posició de la taula i empatat a punts amb el cinquè, que jugaria la promoció. El proper rival del Gandia serà el Jove Espanyol, una de les grans revelacions de la temporada i que en l'actualitat ocupa la tercera posició de la taula. L'equip de Sant Vicent del Raspeig, en l'última jornada, ve de guanyar-li al Soneja a domicili. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.